El cas de les multes dels semàfors a de les franqueses ha obert un altre capítol. Segons ha pogut saber BOTB, vuit dels multats ja han interposat un recurs en forma de demanda contra l'Ajuntament del municipi al jutjat contenciós administratiu de Barcelona. Demanen que es deixi sense efecte l'expedient sancionador i que se'ls hi retornin els 200 euros de multa que van rebre i els quatre punts del carnet que se'ls hi van retirar aquests recursos són independents del procés que ha iniciat la plataforma d'afectats per les multes, que fa un mes va entregar una reclamació administrativa prèvia al registre del consistori, el pas que obliga la llei abans de presentar un contenciós administratiu als jutjats. Com passa ara, demanen que s'anuli el procés.